Bona vesprada. Em diuen Emília i soc la tècnica d'educació de l'Ajuntament d'Ontinyent. Avui és 5 d'abril de l'any 2020 i em trobo confinada a ser Ontinyent, en ma casa. Em demanen que vos parle del que és una ciutat educadora. Una ciutat educadora és aquella que entén que l'educació no sols l'ha de fer l'escola. Els mestres, el professorat, tenen una funció imprescindible en l'educació dels nostres fills, però no són els únics que han d'educar. Eduquen, evidentment, les famílies, però també eduquen tota la ciutat en si, la ciutat en si. Com s'educa? Des del moment en què nosaltres fem unes voreres més grans o més xicotetes, el que estem dient-los als nostres fills i nostres filles és si volen que anem a peu o anem en cotxe. Això també és educar, no? Què implica una ciutat educadora? Implica sobretot un projecte compartit, perquè els projectes compartits fan que hi hagi una corresponsabilitat social. No podem deixar soles en mans dels governants el que va ser la nostra vida, el que va ser la nostra vida ciutadana. Nosaltres hem de participar d'això. Per tant, una ciutat educadora és aquella que fomenta la participació en tots els seus àmbits, des de fer participar en els pressupostos, com no, però també en tots els aspectes que van a incidir en la vida dels ciutadans. Jo sempre he sigut una gran defensora de les ciutats i en un moment com el que estem ara vivint, això es fa molt més palès. En un moment en què tot el món estem en una situació tan conflictiva com la que estem tenint, aquesta crisi sanitària que ens ha portat el coronavirus, tot això està eixint a la llum. La gent està unint-se per a fer coses. La gent vol ser solidària. La gent vol ajudar el seu veí. Tot això havia anat perdent-se d'alguna manera. I jo, en aquest sentit, vull ser optimista i pensar que això ens farà fins i tot que entenguem més aquest dret que tenim a la ciutat educadora. La ciutat educadora, a més de ser un projecte compartit, com he dit, a més d'això, és un dret. Tot el món tenim dret a que la nostra ciutat ens acollisca, a que la nostra ciutat treballi pel medi ambient, treballi per la inclusió, treballi per la participació, treballi per el treball entre generacions. Per tant, la ciutat educadora també és un dret ciutadà. I finalment, la ciutat educadora és un motor social, cultural i econòmic, perquè quan fiques en marxa a totes les entitats, associacions, tot això, d'alguna manera es generen forces que fan que la ciutat siga dinàmica. La ciutat educadora és aquella que entén que tota intervenció que realitza la ciutat ha de tenir implícita una funció educativa i, per tant, és responsabilitat de totes les persones que viuen i conviuen. La pedagoga Angélica Sàtiro inclús va anar més enllà i diu que la ciutat educadora és un diamant, que no existeix, que és una utopia. I l'utopia és la que ens fa caminar. La ciutat és un ésser viu. Quan els principis del que una ciutat educadora siguin propis de tots els i les ciutadanes, tindrem la ciutat diamant. Congrés Internacional de Ciutats Educadores, Barcelona 2014. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero haver-vos aportat alguna cosa nova. Cuideu-vos.